ja ha arribat. Ja és aquí, la més esperada, la més desitjada. I per fi la podràs... Hola! Ja és a Barcelona la Burger Rock FM. Una burger 100% vedella i amb uns ingredients que no són secrets, però volem que els descobreixis quan te la jalis a Barba-Rossa, a Marquès de l'Argentera 25, davant de l'estació de França. L'autèntica burger Rock FM. Rock FM. Rock FM. Només a Barba-Rossa.